El món submarí balear és ric i fascinant. En ell hi conviuen nombroses espècies. Totes elles compleixen un paper essencial en la conservació de la mar. Al cim de la cadena tròfica es troben els taurons, imprescindibles per mantenir el balanç de l'ecosistema. La seva existència assegura la riquesa i l'abundància de la resta d'animals. Però els taurons de la Mediterrània estan en perill. Algunes espècies han desaparegut en un 98%, víctimes de la sobrepesca i de la captura accidental. Les tintoreres han estat declarades com a espècie en perill, però la legislació vigent no les declara espècie protegida. Mitjançant una innovadora tècnica de filmació remota, s'ha observat que un 50% presenta hams clavats i ferides de palangre que comprometen la seva supervivència. Mites i pel·lícules sense credibilitat científica han creat una por irracional als taurons. Aquests no presenten un perill real ni per l'ésser humà ni per al turisme. La situació és crítica. Però encara som a temps de revertir-la. SharkMed lluita per la recuperació i la conservació dels taurons de la Mediterrània Occidental. L'ONG emprèn un ambiciós projecte per conèixer millor els taurons de les Illes Balears. Amb el suport de Mar Illes Foundation, aquest estudi permetrà denunciar la situació i demanar mesures urgents per a la seva protecció.